Bona nit. Gairebé 4 mesos fins tornar a aquest plató, 4 mesos on les mascaretes i el desinfectant han estat els protagonistes. La pandèmia pel Covid-19 ens porta a una nova normalitat que avui volem repassar amb una entrevista a l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver. Amb ell hem parlat de com han estat aquests mesos de confinament i de com seran les coses a partir d'ara. També parlarem de la inauguració del Casal de Joves La Paqui. Dijous passat, el Casal de Joves inaugurava aquest nou espai al costat de la Sala Sarau amb una festa al pati de Vila Paquita. I a la secció de Cultura parlarem del Cardemots, el Festival de la Paraula de Cardedeu, que celebra la seva 4ª edició. El festival també ha hagut de modificar una mica la seva agenda per adaptar-se a la situació pel Covid-19. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Dijous s'inaugurava la Paqui, el nou espai de joves de Cardedeu. Un espai per les joves de Cardedeu que durant juliol estarà oberta els dijous i els divendres amb activitats molt diverses. A les xarxes socials de la Paqui podeu trobar tota la informació de com agafar les entrades. Comença un nou espai per les joves de Cardedeu, la Paqui. Amb les obres a la Tèxtil Rase, el casal de joves La Fusteria havia de canviar de lloc i amb aquest canvi també n'han fet un de perspectiva, convertint-se en un espai de dinamització i moviment juvenil, posant al centre les joves i deixant que siguin elles les que creïn els projectes, com és el cas de les DJ Sarau. Vam decidir fer les festes de DJ Sarau perquè ja, com que no teníem 16 anys, érem menors, doncs poder muntar les nostres festes aquí al poble i poder disfrutar. La Paqui serà un espai de dinamització juvenil, però també un punt de trobada per totes les joves i els diferents col·lectius que hi ha al municipi. A part d'entreteniment, doncs hem conegut a moltes persones i tot, i com que t'ho passes molt bé fent-ho i a més... Hem conegut a moltíssimes persones a partir d'aquí. I a part que conèixer persones i t'ho passes bé, doncs estàs treballant per un objectiu que també t'ho passes bé, que en aquest cas les festes, doncs a nosaltres ens agrada molt i fer-les nosaltres encara més. Joves, entenem que és dels 12 fins als 30 anys, per tant, això tenim aquest ventall ampli que potser algú amb 31 diu «Ei, jo encara sóc jove!», però bueno, acostumem a jugar des d'aquest espai i el que sí és que ara en moments de coronavirus ho tenim fotut perquè qualsevol espai, abans d'entrar-hi, s'ha de desinfectar, després igual, i per tant doncs es fa una miqueta difícil. Però igualment el que intentem és mantenir que si podem poder tirar cap endavant espais de trobada, espais de creació, espais d'assaig, etc etc. I de cara al curs vinent, a veure si podem ampliar-ho i fer-ho molt més gran això i que molts més grupillos es vagin animant a crear a través d'aquest espai de la Paqui. El confinament va pillar les joves de la Paqui enmig de la inauguració del nou espai a l'antic 116, però els ha servit com a punt de partida, ja que van començar a moure les xarxes socials amb moltes activitats per fer des de casa. De cara al juliol han organitzat trobades molt diverses, els dijous i divendres, des de cinema a la fresca, batalles de rap, esdeveniments otaku i K-pop i tallers d'experiències drag queen i kin. Cada dilluns a les 12 a l'Instagram de la Paqui surten les entrades pels esdeveniments d'aquella setmana i poder fer la vostra reserva. El personal sanitari de tot Catalunya ha sortit als carrers a demanar una sanitat 100% pública. El centre d'atenció primària Can Borràs també s'han afegit a les protestes tots els dimecres davant del centre. Una setmana més, el col·lectiu de sanitaris del centre d'atenció primària i també usuaris s'han reunit davant la porta del centre per mostrar tot el que volen que es canviï del sistema sanitari. D'entre les diverses reclamacions per les quals es concentren, reclamen principalment un sistema de salut 100% públic sense privatitzacions i un augment del pressupost per al sistema sanitari sense retallades. I volen que com a sistema sanitari s'entenguin tots els centres, espais o col·lectius que tenen a veure amb la cura i la millora de la qualitat de la vida de les persones.
Per intentar aconseguir tot el que demanen, les sanitàries reclamen una taula de negociació amb la consellera de Salut, Alba Vergés, on poder reclamar el retorn del 5% del sou, totes les pagues i proves PCD i EPIs per a tot el col·lectiu sanitari. A la campanya hi ha adherits una setantena de centres mèdics públics, residències i laboratoris. Des de Cardedeu els han donat suport diversos veïns que entenen la seva reclamació i s'han sumat a la concentració, una concentració que tornarà la propera setmana. Durant aquest cap de setmana s'ha celebrat a Cardedeu el quart Festival de la Paraula, un festival amb tres actes. La inauguració amb tas de paraula, contes al jardí del museu i contes per a públic familiar amb la Montmàs. Posar la paraula en el seu lloc. Tot i la pandèmia, Cardedeu ha pogut celebrar el quart Festival de la Paraula al Cardamons. Per la Covid-19, aquest any el festival només ha comptat amb tres actes que podríem dir que són els actes bàsics del festival. La inauguració s'ha fet amb un tas de paraula amb el grup 10 de 10 Teatre i un tas de música amb la Irene Farioli i el Bartolomeo Barengi. Un Cardamots peculiar que començava a la terrassa del Pla de la Calma, tot i que s'ha celebrat amb èxit, fins a últim moment no sabia si es podria celebrar. Sempre estava l'interrogant i la veritat és que el nostre impuls, amb tota la gana d'espectacles en viu, amb tota la gana dels professionals que ens hem quedat sense feina, no? Algunes programacions s'han pogut reorganitzar a través de les xarxes, però ha estat un debacle per molts col·lectius, entre ells la narració oral, els músics, actors, i tenint doncs, l'ajuda de la subvenció de l'Ajuntament, ostres, era gairebé com d'obligació moral donar vida a tantes orelles i tantes ànimes. El Cardamots ha comptat també amb contes al Jardí del Museu amb la Sandra Rossi, la Marta Escudero i el Santi Rovira, i contes per a públic familiar amb la Montmàs. El Festival Cardamots de Cardedeu va seguir en una sessió al Museu Arxiu Tomàs Balvei, reivindicant la figura del narrador oral com a artista escènic oblidat en aquests mesos que han suposat una frenada cultural. Públic entregat amb totes les cadires plenes a la terrassa del museu, mantenint les distàncies de seguretat i mascareta. El Festival de la Paraula Cardamots, que s'ha pogut organitzar en tan sols 4 dies, un cop es van poder fer actes culturals a l'exterior, en públic, en cadira, vol reivindicar la figura del narrador oral, una figura que, un cop acabat l'estat d'alarma, ha passat desapercebuda enmig de tota la resta de professionals de les arts escèniques. Les primeres històries ens les portava la narradora Marta Escudero, que no havia actuat mai al Cardamots, però sí a Cardedeu. Ella va transmetre al públic les primeres vegades. Santi Rovira i Sandra Rossi van explotar històries totalment diferents, alguna amb algun punt d'erotisme per part de Sandra Rossi. Vull de primeres vegades, que aquesta és la primera vegada que explico després de tot allò. Aleshores he pensat que explicaré els primers contes que vaig explicar quan vaig començar a explicar de fa 26 anys. Així que és la primera vez, vamos, de primeres veces. No, el que faré és explicar per què sóc un col·leccionista d'històries. I farà... He pensat que era un bon dia per explicar. És com començo jo el meu espectacle, és la primera part de l'espectacle. He decidit, després de tant d'alè de tanatos que hem tingut, no?, tot aquest temps, m'he decidit per convocar el Déu Eros i contar una història de caire eròtic. Enguany no s'hi ha fet el sopar amb els productes dels comerços locals al museu i el berenar de diumenge a la tarda després de la sessió de contes. Els organitzadors han donat prioritat als actes presencials que conviden a sortir al carrer i tornar a ocupar els espais habituals de relacions i d'intercanvi cultural. I de moment no ens mourem del Museu Arxiu Tomàs Balvei perquè aquest museu, juntament a altres museus de Catalunya, forma part aquest mes de juliol del projecte Recupera't 19, un projecte promogut per l'Institut Català de la Salut que té com a objectiu oferir l'art com a teràpia per totes aquelles persones, treballadores del sector sanitari, que han viscut moments molt difícils durant la pandèmia del Covid-19. L'Institut Català de la Salut, amb la col·laboració del Departament de Cultura, han posat en marxa una proposta al col·lectiu sanitari basada en l'ús dels museus com a entorns de reflexió i millora del benestar emocional.
Aquesta iniciativa, pionera a nivell internacional, busca complementar l'actual oferta de suport psicològic i emocional que ofereix l'ICS mitjançant una activitat de tipus comunitari i fora de l'àmbit assistencial formal. El projecte Recuperart, en el que hi participen 16 museus de totes les regions sanitàries, se centra en la prevenció i gestió de possibles quadres d'ansietat, depressió o fins i tot lleus manifestacions d'estrès posttraumàtic associats a la seva activitat professional durant la crisi del nou coronavirus. Aquesta activitat d'introspecció es farà al voltant d'obres concretes de cada museu. S'ha pensat que podria ser el museu un bon recurs per poder, diguéssim, treballar des del món de la, més de la psicologia i la psiquiatria, per descobrir una miqueta aquests elements que el museu pot oferir i que poden estar objectes de tenir un moment de reflexió i de desconnexió i, per tant, encarats a poder-te ajudar en moments difícils, sigui d'estats d'angoixa, sigui d'estats, diguéssim, emocionals, que segur que en el col·lectiu doncs, sorgiran. A Cardedeu, una de les peces que hem triat és aquesta vitrina d'estil barroc, que és de finals del segle XIX, primers del XX, que ens ha semblat que és un bon element per poder fer moltes reflexions i que ens pot fins i tot donar un punt d'alegria, perquè ens pot fer pensar doncs, des de festes, en poder-te posar vestits de relacions socials, com poden ser doncs, totes aquestes agulles que tens de cap, els guants, les ulleres, els ventalls. L'activitat podrà realitzar-se als museus participants a partir de la primera setmana de juliol i és gratuïta i anònima per qualsevol persona del sector sanitari. I a més està molt bé. Tot i la Covid-19, aquest any han tornat els vespres al parc, però adaptats a la nova normalitat. Els vespres als pàrquings es faran al pàrquing de Can Mills amb cinema a la fresca i actuacions de circ en directe. Els vespres als parcs aquest any es converteixen en vespres al pàrquing de Can Mills. Hi ha 3 propostes de cinema i 2 de circ per gaudir de la cultura a la fresca. Les mesures sanitàries per tal de prevenir la Covid-19 han motivat un replantejament en format i en localització dels vespres del parc, que es feien a la Serret amb cinema i els pinatons amb espectacle i circ. No hem aparcat la il·lusió de seguir fent cultura, de seguir portant, a més, la cultura al carrer per tots els públics. En quant a pel·lícules, podreu gaudir de La hija de un ladrón, pel·lícula que s'havia d'estrenar a l'Esbarjo, però va fallar el projector i la segona vegada just van haver d'anul·lar per la pandèmia. També podreu gaudir del Joker i d'Infierno bajo el agua, una proposta del Cardo Terror. En quant a circ, hi ha la proposta d'Insomni de Dudu Arnold i Bolop. És un col·lectiu que ha nascut aquí a Cardedeu, que no l'hem vist, que es diuen TQM, i que són 5 persones, 3 de circ, un de dansa, 2 músics i 3 de circ, o sigui que són 6 persones. I fan Bolof. La veritat és que és una espectacle que ens fa il·lusió de veure perquè està com parit a Cardedeu. L'aforament serà de 225 persones en el cas del cinema, 165 per Insomni i 150 per Bolof. Les entrades són gratuïtes, però heu de fer la reserva una setmana abans fins al dia del passi a les 12 del migdia per correu a cultura@cardedeu.cat o al telèfon 93 846 18 27. Podeu agafar un màxim de 8 entrades i no us preocupeu perquè no caldrà que porteu cadires de casa. El 8 de novembre d'aquest any es farà la cursa solidària de Cardedeu. Encara queda, però els organitzadors ja han començat a moure fils per trobar la ONG amb la que col·laboraran aquest any. A les xarxes socials aniran penjant tota la informació i novetats de l'edició d'enguany. L'any 2001, les Nacions Unides van declarar el 20 de juny com el Dia Mundial de les Persones Refugiades, amb l'objectiu de treure de l'oblit la dramàtica situació que viuen al món milions de persones desplaçades forçosament, sol·licitants d'asil i apàtrides. En motiu del Dia Mundial de les Persones Refugiades, la cursa solidària de Cardedeu ha anunciat la seva data i la ONG amb la que col·laboraran aquest any. La cursa va néixer el 2017,
on un grup de corredors amateurs van començar aquest projecte afectats pel que estava passant a Síria i amb la voluntat d'ajudar a una ONG. A la primera edició es va col·laborar amb Refugee Saves i es van donar el 100% dels beneficis aconseguint 13.333 àpats calents pels refugiats sirians. El 2018 es va col·laborar amb SOS Mediterrani, una organització marítima i humanitària europea de rescat de les vides del Mediterrani. L'any passat van col·laborar amb la Fundació Reir amb un projecte destinat a Cardedeu i per aquest 2020 es col·laborarà amb Stop Mare Mortum, una plataforma ciutadana amb l'objectiu de fomentar un canvi en les polítiques europees migratòries i d'estrangeria per aconseguir que es garanteixin i es respectin els drets humans. La cursa es celebrarà el proper 8 de novembre i aquest any, per primera vegada a Cardedeu, es correrà una mitja marató de muntanya. Durant aquests mesos, a les xarxes socials de la Cursa Solidària de Cardedeu s'aniran detallant totes les versions en les que podreu participar en aquesta cursa, amb la part participativa i inclusiva si el que voleu és caminar o córrer menys quilòmetres. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació, i tal com hem informat al principi de l'informatiu, podreu veure l'entrevista amb l'alcalde Enric Oliver sobre la crisi per la Covid-19. També aprofitem per recordar-vos que aquest dijous 9 de juliol donarem el tret de sortida a un nou programa. Operació Paqui és un talent show musical per a joves coproduït per Televisió de Cardedeu i el casal de joves La Paqui. Més de 30 aspirants a concursants s'enfrontaran a la fase de càsting durant aquest mes de juliol. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu bona setmana.